La pregunta següent és sobre la seva posició davant l'anunci del Govern de l'Estat de castigar les comunitats autònomes per les desviacions del límit de despesa. La formula l'il·lustre senyor Joan Laporta, del grup mixt. Malgrat vostès fan els deures, l'expoliació fiscal continua i el Govern de l'Estat continua sense pagar el que deu a Catalunya i ara ens anuncien que ens fiscalitzaran els nostres pressupostos. I de fet, en el cas que no aconseguim els objectius de despesa, que són ells qui ens impedeixen de complir. Davant d'aquesta situació, quina és la posició del Govern de la Generalitat i especialment davant d'aquestes mesures que ens anuncia el Govern espanyol de castigar les desviacions del límit de despesa autonòmica? Gràcies. Per respondre té la paraula l'honorable senyor Andreu Mas Colell, conseller d'Economia i Coneixement. Convé tenir en compte que el tema de les sancions és un tema que ve d'Europa i que Europa està discutint des de fa força temps. És un tema complicat perquè és fàcil dir que se sancionarà els que no compleixin, siguin estats, siguin comunitats autònomes o siguin ajuntaments, però quan s'afina que es veu que no tot és del mateix color. Bàsicament, hi ha les polítiques del bastó, hi ha les polítiques de la pastanaga i són molt diferents. Si pensem, per exemple, en Grècia, sembla bastant clar que penalitzar a fons Grècia en aquest moment no aconseguirà res de bo. Per repreguntar té la paraula l'il·lustre senyor Joan Laporta. Sí, honorable conseller, vostè sap millor que ningú que Catalunya pateix una triple asfíxia. Per una banda, una assignació de recursos insuficients basada en una expoliació fiscal i, per altre costat, ens trobem que aquesta assignació insuficient ens provoca un doble estrangulament. En quant a la despesa social, augmenta automàticament com a conseqüència de la crisi i, donat el fort endeutament que tenim a un alt cost financer, també ens dispara la despesa per fer front al pagament dels interessos. Aquest doble estrangulament també es produeix en els ingressos de la Generalitat, que la recaptació dels impostos cedits al govern del nostre país s'ha reduït dràsticament. En aquest sentit, l'impost de transmissions patrimonials com a conseqüència de la crisi del sector immobiliari i l'impost de successions, que estarem d'acord que és un mal impost, però que vostès l'han abolit en el pitjor moment. Si a això li afegim el fet que el govern de l'Estat, com he dit abans, no paga el que deu a Catalunya i ens porta a una situació tràgica com va ser la del passat desembre, en la que la Generalitat pràcticament es va declarar en fallida, jo voldria saber, honorable conseller, si vostès canviaran d'estratègia, fins quan seguiran fent aquests deures que ens porten, com a molt, a gestionar uns recursos insuficients i certament no s'acaba d'entendre el fet que vostès no acabin de reaccionar i canviïn d'estratègia perquè, insisteixo, això ens està portant per una via que crec que no és la que correspon. Gràcies. Per respondre té la paraula l'honorable conseller d'Economia i Coneixement. Té raó en moltes de les coses que diu, no en totes. La Generalitat no ha estat mai a prop de la fallida, per exemple, però és veritat que nosaltres hem posat la perspectiva d'un pacte fiscal per atendre a moltes de les consideracions que vostè ha fet. Ara vull assenyalar que un pacte, sigui el pacte fiscal, diguem-ne, gran o pactes més limitats, són pactes, són contractes i han de recolzar-se sobre el principi de lleialtat. Sense lleialtat mútua entre les diferents parts no poden haver-hi pactes viables de qualsevol mena. I permeti'm il·lustrar. Imagini's que en el govern anterior un dia ens diu que perquè així li va bé no ens envia uns recursos que són nostres i que estan en el seu pressupost. Llavors imagineu-vos
que al cap d'una setmana aquests mateixos senyors vinguessin i diguessin ara els hem de sancionar. Sap per què? Perquè hem notat que tenen un forat de 759 milions. Amb aquesta gent no s'hi podria treballar. Per tant, ara hi ha hagut un canvi de situació política i espero que puguem fer pactes i acords sempre basats sobre la lleialtat i honorar la paraula donada.